Veig la negror del dany mullant la gràbia amb tenaç persistència. Veig els raigs fent senyals dins la nit i a ple migdia, juntar-se fúries i odis colossals. Terra nadiua i terra estranya, veig afonar-se dins la sang, orfes amant emboirant la joia, enfosquint la tonada de la fam. El cru i el nu veig la cobdícia, s'evidència maligna, el perllongat abús pactant ganàncies perilloses a espatlles de qui sua famejant. Veig el delicte sense condemna, l'ofensa sense defensa, el dol pujant costeres i tristures i l'angoixa esclar-se contra el tràfic terrenal. Veig a on anem, l'onada que empenteja, el ramatge eixugant-se, el fruit vessat, l'amor perdut, a tomballons les mares, sense un racó de pau per a plorar.